Mira, jo sóc la Pepi Gibernau Viadí, que vaig néixer a Igualada el 1953, el 24 de febrer, per això serà el febrer. I bueno, a casa meva, pues, mira, el meu pare era un encarregat d'una fàbrica de gènere de punts i la meva mare i els meus avis portaven una batiga de sabates i espardenyes. Vaig començar a capellar als 17 anys, em penso que era, a estudiar Medicina a Barcelona i bueno, vaig viure primer una residència de noies, perquè a casa meva em van dir pisos d'aquestos, no. Però després, com vaig poder-me escabullir, jo pisos d'aquests compartits, molt bé, m'ho vaig passar molt bé. I quan vaig acabar Medicina, per sort vaig trobar una feina de capçalera, 3 dies a la setmana, a Sabadell, que també, de veritat, m'ho vaig passar molt bé. Bueno, tenia els meus problemes, perquè jo anava una mica lenta, i sempre he tingut els mateixos problemes. I la gent protesta, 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 i jo els dic que, bueno, que la medicina no és màgia ni matemàtiques, és una cosa artesanal. I em miraven amb una cara. Després, una feina més endreçada que vaig trobar va ser a l'Hospital de Sant Llàtzer, a Terrassa, de metge resident. I un bon dia, me'n recordaré sempre quan va ser, era cap a meitat de juny, que era quan tocava fer la declaració de renta, i m'hi faltava un paper. I vaig pensar, doncs, bueno, i anirà a estar perquè encara era diumenge. I el matí m'aixego amb una migranya. Dic, ai, que és estrany, això. Ara una migranya. Però no, vés a l'hospital, que hem de fer aquest paper, tot això. I durant tot el viatge, aquest mal de cap. I, bueno, vaig anar allà al personal, vam fer el paper, i dic, ah, aniré a veure els companys de torno. I, bueno, pujo a la segona planta, que és allà on treballava jo, m'hi estic una estona, i dic, bueno, ara aniré a coses de la tercera. I al pujar del segon pis al tercer pis, em va agafar un mal de cap horrorós i una mena de mareig. Llavors entro allà a infermeria i dic, ai, a veure, una meningitis no tinc, a veure, pregueu-me la pressió. I la pressió estava bé, dic, doncs mira, estic ben marejada. I em vaig estirar amb una camilla. I com que els meus companys ja em coneixien que jo feia molta conya. Sempre, jo mitjava pacients i es pensaven que ho feia de broma. I es pregunten, foteu-li un bali a la Pepi, que està nerviosa. I diu, no, un bali no. I bueno, llavors em van portar al quarto del metge de guàrdia, que quan també tenim un quartet per dormir. Llavors em van fotre allà. I llavors, doncs, bueno, vaig passar a dormir-se i després em portaran a casa. Llavors em desperto, hosti, quina pixera que tinc. Això és molt rotllo, però una pixera, una pixera, una pixera. I llavors dic, bueno, m'aixecaré. Llavors tenia una hemiparèsia esquerra. Però quan no és el cantó dominant, no te'n dones compte. Sembla que això no sigui teu. I llavors, pues, bueno, intento aixecar-me i pof! Caic per a terra i vaig caure entre la tauleta de nit i el llit, el cap allà empodrat. I jo dic, hòstia, ara com crido? Dic, bueno, com els teus? Socorro! Auxilio! I va passar un auxiliar i va dir, què et passa? Dic, mira, no em puc aixecar. Diu, mira, diu, vaig a... Dic, aquí anem al vàter. Diu, bueno, vaig buscar un amic teu que t'aixequi. El Carim, que era un sírio que era molt amics, em va agafar, em va portar al vàter, així que mig arrastrant, i després m'assenta al vàter, i bueno, jo faig el pis, m'aixego, no sabia que tenia la pota, que no tenia pota, i pum, torno a caure, amb el cul apoyat a la porta, així, que no podien entrar. I deien, oh, doncs jo, ha, ha, em va dir, clar, estava frontal, total, i vinc a riure, i feia temps que no reia tant. I vinc a riure, i vinc a riure. I bueno, llavors, al final, em van agafar i em van portar aquí a casa. Jo volia dormir. I me'n recordava d'una postura de ioga, que em quedava molt bé, i no la podia fer. I deia, coi, que estic rara. I jo li deia a la meva, Neus, escolta'm, posa'm un Valium, que així es podrà dormir. No, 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 no et posaré res. I diu, mou les cames. I jo, quines cames? Ah, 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 ah. És que això encara me'n recordo. I bueno, però sí, un ictus. És que és fort, eh? No ho sabia, però no ho sabia, no. I bueno, em van ingressar a Sant Pau i bueno, van arribar a la conclusió que tenia microaneurismes que van petar. I van sortir caminant, al cap d'un mes. El que passa, això ho dic ara, vist ara,
no em van fer cap valoració neuropsicològica. Això hauria estat bé, no hauria patit tant. A part d'aquest ictus que vaig fer, jo tinc una malaltia bipolar. Aquesta sí que m'ha fet la punyeta, perquè bueno, quan estic contenta no, però quan estic fase depressiva és que sóc una caca. I, bueno, i moltes vegades pues, anar a treballar amb depressió bueno, no es pot. Llavors vaig pensar, aquí a urgències tu no hi pots estar, és un lloc de clanc, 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 i tu no tens clanc, clanc, clanc. Tu has d'anar fent, anar fent, ara ho dic, farem càmera lenta. I vaig dir al jefe, dic, mira, ja que vosaltres teniu sucursals a altres llocs que teniu els caps, per què no em poseu un cap? Oh, no sé què, no sé quant, doncs dic, sí, home, sí, dic, perquè aquí dic, no desembusso, clar. I, bueno, vaig passar del foc a les brases. Perquè la feina d'embolador és molt maca, però també és molt agotadora. El dia que et facin visitar en 5 minuts i et faci mandra d'aixecar el cul de la cadira per anar a escurar el malalt, llavors és el signe de plegar. Un dia, a finals d'agost o així, vaig dir que continuaria al setembre. I em va dir, van ficar en una habitació, i diu, mira, no, diu, perquè no volem gent malalta. Això sí que em va fer mal. Perquè, bueno, sí, tenen raó, vull dir, no sóc productiva. Però bueno, què hi farem? I després, a través de Salut Laboral, em van enviar a l'Hospital de Dia Sant Jordi, que allà va ser el Babàs. Perquè, clar, jo anava a la compte que anava a treballar. Que tractaven tan bé els pacients i reiem tant. Oh, muntàvem obres de teatre, després... Però jo feia de comodín, saps? A vegades ajudava les classes a perdre el fil que la metgés i vaig tenir el prou dia jo, però bueno. No sé, allà, bueno, m'ho vaig passar molt bé, però també... Diu, què fa? De pallasso? Però bueno, els pallassos també fan coses bones, eh? Com que jo em queixava de problemes també de memòria i d'aquestes coses i de despistes, resulta que hi havia un deterior cognitiu lleuger mixte per la malaltia vascular de l'ictus i per la patologia psiquiàtrica crònica. I bueno, què hi farem? Llavors va dir, hauries de fer estimulació cognitiva. Llavors em va enviar a la...